doncs començo. Benvolgudes i benvolguts. En nom del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya donem les gràcies a les diputades i diputats que ens heu convocat aquí avui. Imagino que tothom ho sabrà, però per si de cas cal fer un petit recordatori. El Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, el CNJC, és la plataforma d'associacions juvenils que treballa per enfortir el moviment organitzat juvenil a Catalunya i defensar les seves necessitats i propostes. La nostra raó de ser és assolir l'empoderament del jovent i defensar el dret a la participació. Ho fem mitjançant el treball en xarxa entre entitats, la participació activa a nivell social i institucional, la incidència política i la generació de discurs crític. Avui, des del CNJC, prendrem la paraula en aquesta comissió per posar sobre la taula la realitat del jovent i de l'associacionisme juvenil català. L'associacionisme juvenil ha estat històricament una eina de transformació social, un espai de resistència i construcció col·lectiva, un motor de canvi que ha fet avançar el nostre país en drets i en democràcia. Però avui caldria aturar-nos a veure quin és el seu estat i amb quins reptes ens trobem. D'entrada, per fer una mica de resum de tot el que explicaré, començarem parlant sobre atur i precarització laboral, cosa que condiciona la nostra autonomia i ens obliga a moltes joves a prioritzar la supervivència econòmica per sobre del compromís col·lectiu. Abordarem l'emancipació i l'accés a l'habitatge, un problema que també ens impedeix construir projectes de vida estables i que afecta directament la capacitat del jovent d'implicar-se a la societat. Després també analitzarem l'estat de participació juvenil i de l'associacionisme, identificant factors que dificulten el relleu generacional i la implicació en els moviments socials. Posarem sobre la taula també la situació de la llengua catalana, justament un dia com avui que ha sortit l'enquesta d'usos lingüístics i per tant la realitat està en calent, diguéssim. I la llengua que pateix una regressió preocupant fins i tot en espais que tradicionalment havien estat segurs, així com la necessitat d'accions fermes per revertir aquesta tendència. Després no podem obviar també parlar de la problemàtica estructural del masclisme i la conseqüent resposta feminista, especialment en un moment en què veiem com certes conquestes socials es posen en qüestió i com les desigualtats persisteixen, fins i tot a vegades dins les pròpies organitzacions. A més, també farem èmfasi en la importància d'abordar la realitat juvenil des d'una perspectiva territorial, perquè sabem, i suposo que sabreu tots vostès, que no és el mateix ser jove a Barcelona que en una zona rural amb menys recursos i menys oportunitats. I finalment, tampoc podem deixar de parlar d'emergència climàtica, un repte global que ens interpel·la directament i davant del qual el jovent tampoc podem estar impassibles. Avui posarem sobre la taula aquestes qüestions per analitzar tot allò que condiciona, sobretot volem fer l'èmfasi en això, totes aquelles coses que condicionen la nostra capacitat per poder-nos implicar i per poder-nos organitzar de forma col·lectiva i exigir, per tant, canvis que ens puguin garantir un futur digne i més possibilitats per participar i implicar-nos. Aleshores, començant pel primer bloc d'atur i de precarietat laboral, suposo que tampoc agafarà per sorpresa a ningú, però començarem fent un petit repàs de dades que són prou clarificadores. La taxa d'atur juvenil se situa en el 15%, a més augmenta exponencialment entre els col·lectius més joves i amb menys formació. No només això, també tenim una taxa de temporalitat juvenil que es manté al voltant del 30%, una dada que està molt per sobre de la mitjana de la població adulta. Aquesta situació posa en risc la nostra estabilitat econòmica, però no només això, sinó que també afecta, com deia ja a la introducció, la nostra capacitat d'organitzar-nos i de participar a la vida col·lectiva del país. L'associacionisme juvenil pateix directament aquesta precarietat, ja que moltes persones es veuen obligades a prioritzar la supervivència en l'àmbit laboral i econòmic per sobre de la participació col·lectiva. Per tant, el primer missatge seria que no podem parlar de crisi de participació o de noves tendències en la implicació de la joventut sense tenir en compte aquest punt de partida, que és que sense unes condicions materials de vida digna que ens permetin garantir la nostra subsistència, serà impossible que puguem dedicar el nostre temps a defensar els nostres interessos com a persones joves. Aleshores, el segon bloc, que seria el de l'emancipació i el tema de l'habitatge, també de nou començarem amb algunes dades. L'emancipació juvenil continua sent una quimera, ara mateix, per la majoria de joves catalanes, tot i que hem viscut un lleuger increment fins al 17,6% de taxa d'emancipació, encara estem molt lluny de la mitjana europea, que se situa en el 20%. A Catalunya, a més, l'accés a l'habitatge és una de les principals preocupacions de les persones joves i les dades són alarmants i també parlen per si soles. El cost del lloguer mitjà ara mateix supera el 100% del sou mitjà en moltes zones del país. Llavors, amb una crisi d'habitatge més aguditzada que mai, les joves continuem sent un dels col·lectius que més afectats i afectades ens veiem per això. No en tenim prou, doncs, amb aquestes feines precàries i temporals, sinó que, a més, hem de dedicar aquests sous que són baixos, pràcticament en la seva totalitat, per tenir un sostre on poder viure. I, a més, sense garantir que aquest sostre estigui en unes bones condicions.
Aquesta realitat, doncs, de nou, impossibilita qualsevol projecte de vida mínimament autònom i posa de manifest la necessitat d'accions polítiques valentes per a garantir un accés a l'habitatge digne. Necessitem, entre altres coses, un parc d'habitatge públic més ampli i polítiques de control dels preus efectives. Tot i això, seguim exigint, o sigui, en aquesta mateixa línia, doncs, seguim exigint una regulació dels preus de lloguer com a pas imprescindible per poder concebre l'habitatge com un dret i no com un negoci. De nou, relacionant amb l'actualitat, celebrem que ahir, per exemple, el president Illa anunciés que destinaria un 25% dels nous pisos socials a persones joves, malgrat no ser la primera vegada que es fan aquest tipus de promeses i, per tant, fins que no veiem com s'executa, seguirem escèptics i escèptiques. Tanmateix, celebrem la reserva d'aquest 25% de pisos socials a les persones joves, però entenem que això no és suficient i mai ho podrà ser si no va acompanyat d'una regulació dels preus que tregui l'habitatge del mercat i impedeixi que amb aquests es pugui especular. Per nosaltres és incompatible garantir un dret que nosaltres entenem que hauria de ser un dret fonamental, com hauria de ser viure en una vivenda, en un habitatge digne. No pot ser que per garantir aquest dret haguem de recórrer, per exemple, a lloguers de temporada que ens obliguen a canviar de casa cada 11 mesos, a més amb preus desorbitats que esclaten la regulació que al nostre parer és massa baixa i que, per tant, ens fan destinar unes quantitats desorbitades del nostre salari. Per tant, també cal acabar amb aquestes escletxes que permeten als rendistes aprofitar aquests buits legals per inflar encara més el preu del lloguer. Aleshores, pel que fa al tema més de la participació juvenil pròpiament i de l'associacionisme. Ens trobem en un moment o en un context on és evident que la participació juvenil està canviant, s'ha transformat. Segons l'última enquesta sobre participació juvenil, es destaca que des del 2011 hi ha hagut una tendència a la baixa en l'associacionisme juvenil, tot i que el 2023 hi ha hagut un petit repunt en algunes entitats no polítiques, com podrien ser les esportives o de lleure. I a més, tal com apuntava abans, de nou es confirma que els factors sociodemogràfics revelen o fan que d'aquests en depengui la participació de moltes persones. És a dir, moltes vegades les condicions que tenen les persones joves per participar i per implicar-se en la vida col·lectiva van condicionades per al seu perfil socioeconòmic. Una vegada més, per tant, una dada que posa de manifest aquesta realitat. Des del CNJC, per intentar aportar a l'hora de revertir aquesta situació, hem apostat per generar espais de cohesió i debat en el moviment associatiu i organitzat juvenil, com podrien ser, per exemple, la PLEC, que potser alguns de vosaltres coneixeu. Aquest és un espai que sorgeix davant de la necessitat de recuperar espais de trobada i cohesió entre les diferents organitzacions, després que se suprimís altres espais històrics com havien sigut l'Àgora Jove i la trobada del Triangle Jove. Aquestes trobades, que abans existien, havien estat fonamentals per treballar conjuntament i compartir reflexions sobre la realitat de l'associacionisme juvenil. Llavors, en la segona edició de la PLEC, que vam celebrar el juny del 2024, el que vam decidir va ser afrontar debats estratègics de cara al futur de l'associacionisme juvenil català que per nosaltres són imprescindibles, que són l'augment dels discursos d'odis, la manca de participació juvenil o la incidència política, per exemple, que podem fer en espais internacionals, entre molts altres temes. I d'aquest espai també en va sortir el pla estratègic que vam aprovar a l'Assemblea General Ordinària que vam celebrar ara fa poc més de 2 setmanes. Tot i això, més enllà de les accions que puguem dur a terme com a Consell Nacional de la Joventut, entenem que és imprescindible que es reconegui el valor social de l'associacionisme juvenil i que es destinin més recursos per garantir-ne la seva sostenibilitat. Nosaltres entenem que l'associacionisme és escola de democràcia, és participació activa i és el motor de canvi de moltes iniciatives socials. Per tant, sense un teixit associatiu fort, la democràcia es debilita i la veu del jovent es dilueix. Després, passem al bloc de llengua catalana. També suposo que l'actualitat avui ens fa parlar encara més d'aquest tema, tot i que com a Consell portem ja temps parlant-ne. La llengua catalana està en un moment molt preocupant, ho hem conegut fa unes hores amb la publicació de la nova enquesta d'usos lingüístics de la Generalitat. Estem davant d'una situació de molta, si no dir extrema, gravetat. Ja són menys d'un terç dels ciutadans els que emprem el català de forma habitual. Les dades que es desprenen d'aquesta última enquesta d'usos lingüístics que s'ha presentat avui no auguren, doncs, bones notícies. L'ús del català cau als mínims més baixos dels darrers 20 anys i, com deia, els ciutadans que l'empren habitualment han disminuït fins al 32,6%.
Això suposa una davallada pel que fa a l'anterior informe, amb les dades corresponents al 2018, que situava el nombre de parlants habituals del català al 36%, enfront d'un 48,6% de l'ús habitual del castellà, que ja era en si mateix una dada preocupant, però a sobre veiem que la tendència es manté encara a la baixa. També hem observat que en espais tradicionalment segurs, com podien ser, per exemple, els agrupaments i escoltes i els esplais, hem vist també una regressió de la nostra llengua, perquè aquests espais no són una bombolla aïllada de la resta de la societat i són un reflex també del que està passant a la resta del país. Fa tot just un any, de fet, vam presentar conjuntament amb Plataforma per la Llengua un estudi sota el nom El català, el cau i l'esplai, que ha evidenciat una sèrie d'aspectes dels quals destacaré ara alguns titulars. El primer és que el català, una notícia bona, és que el català segueix sent la llengua amb més presència en les activitats de caus i esplais, amb un 70% pràcticament de les converses que es mesuren de forma global, per tant una dada significativament superior a la que es trobaria segurament a la societat en general. Tot i així, i aquí comencen les notícies una mica més dolentes, hi ha una clara diferència entre els usos que en fan monitores i CAPs i els infants, atès que els primers fan servir més el català que els segons. Concretament, per posar-ho en dades, en totes les converses en global on intervenia un CAP o un moni, ens situàvem en un 77,7% d'ús del català, mentre que quan ens anàvem als infants el percentatge baixava fins a un 64,1%. A més, també un dels fenòmens que es va observar en aquest estudi és una tendència cada cop més generalitzada cap a la convergència lingüística a la llengua castellana per part dels infants. Per qui no conegui el que és aquest fenomen, és un hàbit que s'acostuma a incorporar com una cosa natural que fa que les persones catalanoparlants abandonem la llengua catalana i ens adaptem al castellà quan algun interlocutor implicat a la conversa empra aquesta llengua. Tot i així, tot i que aquestes dades siguin dolentes, però sí que una clara conclusió també d'aquest informe és que CAPs i monitores són referents lingüístiques. I això també és una cosa que volem deixar clara perquè no sembli que ens estem tirant pedres a la nostra pròpia taulada. I de fet la resposta que va haver-hi de CAPs i monitores d'aquest informe va ser molt, molt positiva i va generar moltíssim interès i moltes ganes de transformar aquesta realitat. Per tant, la defensa i la promoció de la llengua és un tema molt present a l'agenda de l'associacionisme juvenil, a l'educatiu, però també en general. I justament per això, des del CNJC, hem impulsat el primer Correllengua universitari, una iniciativa de mobilització i reivindicació que ha comptat amb una àmplia participació del moviment estudiantil i associatiu. Han participat més d'una trentena d'entitats juvenils presents a les diferents universitats catalanes, així com entitats de defensa de la llengua i promoció de la llengua i la cultura catalana, com per exemple Òmnium Cultural. Des del Consell Nacional de la Joventut reivindiquem aquesta tasca i ens sentim molt orgulloses de la resposta de les entitats. Simplement l'organització d'aquest primer Correllengua universitari, passant per 5 ciutats diferents en 4 dies, amb la participació de pràcticament tot l'espectre del moviment estudiantil en la seva organització, en aquest context de crisi de participació, per nosaltres és tot un èxit i demostra que les joves estem implicades en aquest tema. Justament per això també aprofitem per dir-vos que demà a les 6 de la tarda es farà l'acte final d'aquest Correllengua universitari a la plaça Universitat. Per tant, si voleu assistir-hi podreu escoltar també totes les demandes. Aleshores, passant de tema, ens n'anem a la problemàtica del masclisme i la problemàtica de gènere. Avui dia podem dir que el feminisme és un moviment que té molta força, que ha convençut a molta gent, que ha conquerit certament carrers i també institucions, i això ha sigut així gràcies a les feministes organitzades també en col·lectius juvenils que han estat picant pedra incansablement els últims anys. Tanmateix, també s'ha demostrat aquests últims anys que les conquestes de drets que crèiem inalterables són potser en realitat més fràgils del que ens pensàvem. El moviment feminista i la seva lluita han minvat la seva força organitzativa i això s'està podent començar a observar. Les dades, per exemple, del CEO del 2024, al nostre parer, són preocupants. Per exemple, el primer punt que destacaríem és que els nois joves són els menys feministes, els nois més joves, i perceben l'amenaça de l'extrema dreta com a menys rellevant, cada cop amb més freqüència. També més de la meitat dels nois en la franja dels 16 als 24 anys creuen que el feminisme ha anat massa lluny i que algunes dones posen denúncies falses per obtenir beneficis.
A més, tot i que això podria semblar una notícia bona, per nosaltres té també la seva contrapartida, que és que les dones joves estan més interessades i mobilitzades que els homes joves en la causa feminista, cosa que podria semblar una notícia positiva perquè el 52% d'elles han participat en aquestes mobilitzacions enfront al 21% dels homes joves. Però la dada que aquí es desprèn és que el 80% dels homes joves no s'han sentit interpel·lats per aquestes mobilitzacions feministes i per nosaltres això també és una dada que ens preocupa. De la mateixa manera, que seguint l'anàlisi de les dades de l'enquesta i tenint en compte el factor de la participació, s'ha de destacar el que dèiem, que les dones joves catalanes participen més que els homes joves en pràcticament totes les activitats de reivindicació i protesta política, però sí que és cert que hi ha una excepció, que és el contacte amb càrrecs polítics i el debat a les xarxes, on la participació dels dos grups, diguéssim que s'anivella bastant. Per tant, com mostren les dades, les dones joves tenen una major participació en causes polítiques, però des de l'associacionisme, per exemple, també hem detectat que hi ha un nombre inferior de dones en espais de decisió i responsabilitat, cosa que segueix responent al que comentava abans. Les causes són múltiples i tampoc les podem analitzar en tan poca estona, però una de les més repetides és la sobrecàrrega de feina que assumeixen moltes vegades les dones dins les organitzacions, reproduint així els rols de gènere tradicional. Aleshores, en un context de polarització i regressió de drets, com en el que ens trobem, des de l'associacionisme juvenil català, creiem que és vital donar veu a les forces de la resposta comunitària, les accions i les mobilitzacions que promouen els col·lectius locals en la lluita comunitària contra el masclisme i també contra la LGTBI-fòbia. Justament caminant en aquesta línia, des del Consell Nacional, l'octubre passat vam organitzar la Guspira, la primera trobada feminista de l'associacionisme juvenil. La trobada va tenir per objectiu ser una jornada de debat i també reflexió per reactivar una nova onada feminista des de l'associacionisme. És fonamental continuar impulsant espais feministes dins l'associacionisme i garantir que les polítiques d'igualtat es reflecteixin en accions concretes. Vaig bé de temps, crec, sí. Queden 3 minuts? Vale, accelerem una mica. Aleshores, l'emergència climàtica. El canvi climàtic que s'està observant per l'acció de l'ésser humà s'ha convertit en un problema global i local de primer ordre. Tot i això, sí que nosaltres com a Consell volem dir que entenem que no hem arribat aquí del no-res, sinó a base d'una dinàmica basada en l'acumulació de capital sense control que ens ha acabat portant inevitablement a una destrucció ecològica del planeta molt preocupant, que està generant una crisi ecosocial sense precedents. Aleshores, nosaltres observem com el discurs hegemònic capitalista intenta apropiar-se d'aquesta transició que s'haurà de fer sí o sí per seguir mantenint les estructures de poder i garantir nous espais d'acumulació. Nosaltres entenem, però, que aquesta transició està en disputa i que, des de la nostra òptica, s'ha de fer apostant pel decreixement i per un canvi en el model productiu. Creiem que aquesta és l'única forma de garantir una transició ecosocial justa per a tothom. A més que l'associacionisme juvenil ja estem començant a veure les conseqüències d'aquesta crisi en termes com l'ecoansietat o el que va passar, per exemple, i no m'extendré, amb la crisi dels terrenys d'acampada i l'associacionisme educatiu a l'estiu passat. Justament per això, des del Consell Nacional de la Joventut, el curs passat, vam elaborar una carta juvenil per la justícia climàtica, que neix d'un procés participatiu on vam crear un grup de treball, ens vam assessorar amb persones externes i, com a entitats, conjuntament amb el Consell, vam redactar una sèrie de propostes que durant aquest any traslladarem a diferents espais institucionals i del teixit associatiu. Aleshores, l'últim bloc seria el de la perspectiva territorial. És evident que hi ha un desequilibri territorial i que Catalunya el pateix i que això representa una bretxa en la qualitat de vida de les persones joves, tant en l'accés a infraestructures i recursos públics com en la participació activa en l'associacionisme. Entendre, i conèixer i tenir en compte aquesta perspectiva de la diversitat del jovent català és fonamental per adaptar les necessitats i les demandes a la realitat actual i vertebrar una xarxa associativa forta arreu del territori. Aleshores, nosaltres com a Consell abordem també aquest repte i per això aquest any els projectes incorporen una perspectiva territorial de forma molt integrada. Iniciarem un projecte anomenat Propera Parada per denunciar el centralisme del transport públic, també un projecte anomenat En Xarxa per treballar la realitat actual dels Consells Locals de la Joventut i també hem recuperat i apostem per tenir una plaça de tècnica territorial i de suport associatiu perquè recordem que des del 2011, que amb les retallades que va patir el Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, hem perdut l'estructura territorial, és a dir, no tenim tècniques desplegades al territori més enllà de la seu, cosa que no ens agrada, però amb els recursos que tenim no pot ser d'una altra manera. Per tant, de moment, amb els recursos que tenim, hem apostat per crear aquesta nova plaça de tècnica de territori. Aleshores, ja vaig a l'apartat de conclusions. Ens trobem davant d'un present marcat? Doncs ja ho hem vist, per múltiples crisis, l'econòmica, l'ecològica, la lingüística, la social, i per tant les persones joves d'aquest país ens trobem davant d'una cruïlla decisiva. Hem deixat enrere ja la crisi sanitària de la Covid-19, però el seu llegat de precarietat i vulnerabilitat encara pesa sobre nosaltres.
La precarització juvenil, amb salaris baixos i taxes d'emancipació històricament baixes, impacta directament a la nostra capacitat d'associar-nos i, per tant, debilita la participació col·lectiva. No obstant això, el jovent no renunciem a l'organització i a la lluita per una societat més justa i democràtica. El teixit associatiu juvenil català ha demostrat ser resilient, però necessita eines i recursos per garantir la seva sostenibilitat. Sovint, l'associacionisme juvenil és la porta d'entrada al món associatiu en general i aquest, per tant, esdevé una escola de participació política i democràtica. Per tant, entenem nosaltres que la creació d'un centre de recursos per a l'associacionisme juvenil és una necessitat de màxima urgència davant de tota aquesta situació que acabem d'explicar. I, a més, a part de que sigui la nostra voluntat, és una obligació que té el govern de la Generalitat de desplegar-lo, tal com estipula la llei del foment de l'associacionisme. Som conscients que aquesta llei també inclou el desplegament de l'Agència Catalana, això no està ben ficat aquí, de l'Observatori Català de la Joventut i de l'Agència Catalana del Foment de l'Associacionisme. Són dos organismes que preveu la llei i som conscients que és un procés lent. Però des del Consell Nacional de la Joventut estem preparades per assumir la part que ens toca per desplegar aquest centre de recursos català. I així ho hem traslladat tant a la Conselleria com a la Secretaria com a la Direcció General de Joventut. La demanda de que se'ns atorgui el pressupost per desenvolupar aquest projecte que per part nostra ja l'hem presentat en coordinació amb el Consell de la Joventut de Barcelona i el CRAG, el Centre de Recursos per a l'Associacionisme Juvenil, que ja existeix a Barcelona i que per nosaltres és un exemple d'èxit que cal replicar. Ja, hauria d'acabar.